Se puede
libro hay 3, ya estamos terminando, ¿eh? Nos quedan 2. ¿2? Sí, nos quedan 2. Nos quedan 2 canciones. En el libro hay 3 poesías hechas en julio de
Marc. El Jordi és un fan dels tambors, que sí, Jordi. No, aquesta és l'última. La que està aquí en l'Edu és l'última cubeta, ¿vale? Sí? Aquesta que farem ara és l'última. ¿Vale? Vinga. No. Esta canción es una rutina que se llama Me das. Me das alegría, me das tranquilidad, me das todos los días, me das paz. Un aplaudiment per Jordi perquè...
El Jordi està tranquil, tu. El Jordi n'ha fet tantes de gales ja, ha repartit tants premis i ha presentat tantes gales que està tranquil el tio. Estàs més tranquil que jo, Ja t'ho dic jo. Està molt nerviós. No, nerviós no, però alterat sí, que Déu-n'hi-do, Bueno, Jordi, va, què ens has de dir? Apropa't al micròfon bé, Jordi, que se't senti, sí. No. Leo. Sí? Demana, Jordi, prova. Probando, ¿se oye? Vale. A mi em toca despedir aquest acte. Aquest senyor d'aquí em va engrescar. Digue'm un segon, que el Jordi ens explica una coseta i ja marxem, va. A mi em toca despedir aquest acte que aquest senyor em va engrescar i torno a ser aquí, tu. Si fem un segon de silenci, així el Jordi el podrem sentir bé, sisplau. Va, ja estem. Bueno, en primer lloc, tinc que comentar que parlo amb els 3 centres ocupacionals d'Espace. O sigui, Poble Nou, la Residència i Badalona. En primer lloc, m'agradaria fer una menció especial a la nostra alma mater d'aquest projecte. El fet de fer-nos gaudir tant i tant de la música, en fi, de la cultura i de la poesia. També m'agradaria fer una menció especial a tots els músics, tècnics audiovisuals i a tots que ens han acompanyat, que són amics del Dani. I a tots, moltes gràcies. Per cert, hem preparat un petit detall de tots els centres, de tots 3 centres, pels músics. Jonathan Botas. Sandra de Victoria. Esther Peñas.
Octavi Rollo. Eli Sort. Berta Larcó. María Garreta. Mar Caballero. La bossa està feta pels companys de Poblenou. Un bonic marc i un clauer amb una clau de sol fet pels companys de la Resi. Un clauer i un punt de llibre i una pinça per posar la foto d'avui. I una llibreta on podeu apuntar la pròxima data del concert. I bé, fem una mica la rosca i també cal donar les gràcies a Espaci per impulsar aquest tipus d'esdeveniments que ens fan sentir vius. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Jordi. Escolta'm, ha sigut un gustasso per mi tocar aquí i fer això, aquest concert tan i tan especial, i ja hem acabat. Només dir-vos que hem de sortir una miqueta amb calma perquè les sortides serà una mica complicat, així que amb tranquil·litat anem sortint, i compreu molts i molts llibres que estan allà darrere, que ens han costat molt d'esforç i ho hem fet amb molt d'amor, d'acord? Moltes i moltes gràcies a tothom. Adéu-siau i fins la pròxima. Gràcies per venir! Fins una altra!